Subvencions, Diputació d'Alacant, Pla d'Ajuda d'Estalvi Energètic i ratificació de l'acord de la Junta de Govern de sessió de data 24 de setembre de 2012. Bé, es tracta de ratificar un acord que la pròpia Junta de Govern local va fer aquest mateix mes de setembre en referència a un projecte per a dur endavant amb una subvenció per part de la Diputació d'Alacant no superior a 71.250 euros sobre un pressupost de 75.000 euros i una aportació municipal de 3.750 euros. Aquesta ajuda es sol·licita a l'empara de convocatòria de la Diputació per a poder millorar el que seria l'il·luminat interior dels edificis i buscar un estalvi energètic i per aconseguir un estalvi econòmic en el que és el gasto de llum pròpiament dit. Alguna intervenció? Bé, nosaltres votarem a favor, evidentment, tot allò que siga per l'estalvi energètic i més si es presenta l'oportunitat de poder optar a una subvenció del 95% del projecte. Perfecte. En aquest cas passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Número 4. Aprovació definitiva de l'ordenança municipal reguladora de l'ús de l'administració electrònica. Bé, es tracta d'aprovar definitivament el text d'una ordenança per a l'ús de l'administració electrònica, un projecte molt ambiciós que segur que requereix d'un esforç important per part de l'Ajuntament, però que entenem que hem d'estar ahí i en aquesta aprovació és un pas més cap a aquesta modernització de lo que és l'administració i aquesta facilitat que jo crec que se li donarà al conjunt de ciutadans. Alguna intervenció? Sí, nosaltres votarem a favor també. El que sí que volem ressaltar és que és una llàstima que hagi sigut un copiat i pegat i no hagi sigut una adaptació real a el que és l'Ajuntament d'Ondara. Bé, jo només dir que l'ordenança ha estat un any exposada al públic, es va aprovar provisionalment el 27 d'octubre del 2011 per part del vostre grup, no s'ha plantejat tampoc ninguna modificació i per tant correspon aprovar-la definitivament al no haver cap al·legació o cap proposta que millorara o canviara la inicialment proposada. Sí, vam tindre una reunió arran d'aquella aprovació inicial o aquella proposta d'aprovació on tu no vas vindre, on va vindre gent del teu equip que no va aportar res en tota la reunió i sí que van aportar coses, però com així decideixes tu, quan no vas vindre... Al final el que vull dir és que he tingut un any per a poder aportar i no aportar res. El debat en el ple, però res més. Passem a la votació. Vots a favor?